L'any passat, l'Ajuntament va decidir reduir l'aportació econòmica a l'MD en un 30%. Aquest fet ha portat a que l'MD obrís una reclamació jurídica per l'incompliment del conveni institucional i que actualment l'Ajuntament acumuli un deute vers l'MD de més de 300.000 euros. L'MD va proposar a l'Ajuntament crear una comissió per negociar un nou conveni, amb la condició prèvia que l'Ajuntament donés compliment al conveni actual, reconeixent el deute de 300.000 euros acumulat amb l'MD. El grup de Convergència i Unió va portar al ple de Cerdanyola un text on només proposava negociar un nou conveni, sense fer cap referència a la cancel·lació del deute econòmic acumulat. El president de l'MD va manifestar la seva oposició a l'actual reducció de l'aportació econòmica de l'Ajuntament i va expressar la seva disconformitat amb la modificació del text. La proposta que es va presentar a l'MD Bellaterra no acorda en la seva part dispositiva el mateix que s'està presentant a la part dispositiva d'aquesta moció. La moció que es presenta a Bellaterra i que s'aprova per unanimitat inclou dos conceptes molt importants. El primer concepte és donar compliment al conveni actual i posteriorment, segon concepte, crear una comissió per establir el marc del conveni futur. Aquest conveni de l'entitat municipal és important que es compleixi per tres conceptes. El primer, doncs perquè és un conveni que està signat, que assigna unes bases de funcionament entre l'entitat municipal i l'Ajuntament de Cerdanyola i perquè si no es compleix el conveni, difícilment trobarem un encaix correcte entre les dues institucions. El segon punt pel qual és important que es compleixi el conveni és perquè és un conveni que des dels seus inicis ha estat molt pobre en el nivell del finançament. Això no ho diu només l'entitat municipal de Bellaterra ni a la gent que viu a Bellaterra. Això es diu en el dictamen de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat. De les 8 intervencions que hi van haver en aquesta comissió d'experts que decideixen com es delimita territorialment el territori català, de les 8, 5 van fer referència a que la viabilitat econòmica era dubtosa. És clar que el conveni amb el que està actualment l'entitat municipal és auster, és just, és escàs. Però a més, per part de l'Ajuntament, potser per desconeixença, se l'ha retallat. La situació que actualment té l'entitat municipal descentralitzada de Bellaterra és totalment insuficient. Les responsabilitats, però, les tenim totes. El tercer punt és que en el mateix Ajuntament, quan s'aprova l'entitat municipal en el ple, els mateixos grups municipals asseguren i acrediten que la dotació financera és escassa. S'ha retallat de forma no procedent un pressupost i les conseqüències les estem tenint a Bellaterra amb una situació totalment insostenible. Us demano que, a qui correspongui, en tot cas la secretària ho dirà, es pugui modificar una esmena, trobar una esmena, per poder incloure el sentit de la moció que es va aprovar a Bellaterra, on es digui que primer es compleixi el conveni per després crear aquesta comissió de forma correcta per poder negociar i arribar a trobar la fórmula d'un conveni que sigui més bo i més adient a la situació actual. Nosaltres, ens agradi o no, entenem que aquell conveni, que és un acord, sobretot un acord polític, s'ha de respectar i aquí en tot cas hauríem de fer tothom autocrítica perquè potser aquell conveni no era l'adequat. Si la resta de grups estan d'acord, nosaltres no tenim cap problema en que s'afegís aquest acord que deia el senyor Ramon Andreu. Nosaltres ho diem, malauradament cal complir aquest conveni perquè és un acord polític, però hem de fer un de nou perquè evidentment hi ha moltes mancances en aquest actual conveni. Jo trobo molt legítim i molt respectable que l'MD aprovéssiu aquest tercer punt que diu que es creï aquesta comissió per formular un nou conveni, però que se'ns rescabali, se'ns pagui allò que se'ns deu, aquest litigi que hi ha. D'aquestes situacions hem de sortir mirant endavant, i mirant endavant vol dir redactant un nou conveni. Un nou conveni que sigui més ambiciós del que vam aprovar el 2005. Un conveni que pugui incorporar noves competències, un conveni que pugui incorporar millor finançament, un conveni que sigui més just perquè Bellaterra pugui tirar endavant els projectes. I és en aquesta intenció, amb aquesta voluntat de mirar el futur i no tant al passat,
doncs, que presentem aquesta moció. Convergència i Unió ens mantenim en defensar aquesta moció, poder-la aprovar, poder crear aquesta comissió i tirar endavant. Nosaltres estem d'acord a incorporar el compliment del conveni actual en aquest sentit, el que l'Ajuntament tracti com a institució que és a l'AMD de Bellaterra i per tant s'assegui cada vegada que hi ha una transferència a veure quina és exactament la transferència que s'ha de fer des de l'Ajuntament a l'AMD en funció de les competències que ha de desenvolupar aquesta entitat a Bellaterra. Que se cumpla el convenio del 2005, que se cumpla. Es lo que pedimos nosotros a principios de año y estaríamos de acuerdo que se incluyera este punto en la moción. I s'ha dit i s'ha apuntat una vegada al nou conveni que nosaltres, no sé si estem més interessats que la pròpia AMD en fer aquest nou conveni, almenys el govern, perquè és evident que hi ha coses que s'han de mirar. El grup municipal de CiU no va acceptar modificar el text, tot i comptar amb el suport del Partit Popular, Iniciativa i Compromís, amb els quals s'hagués aconseguit la majoria suficient per aprovar el reconeixement del deute de l'AMD.